Bona nit i benvinguts a l'espai d'entrevistes Accent Palamosí, on tractem les notícies d'actualitat del municipi de Palamós. Avui ho fem des de l'oposició amb el regidor i portaveu de Junts per Catalunya a Palamós Sant Joan, Raimon Trujillo. Benvingut. Gràcies. Comencem parlant dels pressupostos municipals de cara a l'any que ve, perquè en el ple d'aquest mes de novembre ja es portaran a votació. Entenc que ja heu rebut el projecte, no sé què és el que tindreu en compte i com ho valoreu. Bé, des de Junts per Catalunya, en el seu moment, cada any hem anat fent propostes a nivell de serveis socials perquè no ens quedem amb ningú enrere. Ens hem trobat també amb que per nosaltres l'accessibilitat és fonamental. Recordaran els nostres espectadors que l'any 2020 vam tenir precisament a la Pilar Xe, que va ser víctima d'un accident i va ser molt conscient de tot això i per tant se'ns va ficar entre cella i cella perquè ho havíem viscut en primera pell de la necessitat que teníem que Palamós i tots els espais públics fossin accessibles i per tant hem anat en aquesta línia. També a nivell d'inversions, creiem que Palamós no pot ser un municipi on hi hagin barris de primera, segona i tercera, si és que algun es pot considerar de primera, perquè els propis veïns t'ho diuen, que no ho acaben de veure clar. I creiem que totes aquestes qüestions són fonamentals de cara a poder decidir el nostre posicionament a nivell de Junts per Catalunya. Aquest any, a diferència dels altres, abans de fer les propostes, vam voler que el govern d'Esquerra Republicana, majoria absoluta en aquests moments, ens fessin saber quines propostes tenien per poder veure després si ells realment acceptaven alguna proposta o no. Hem vist que no se va acceptar cap proposta per part de cap altre grup, sinó que les seves idees inicials eren les idees que acabaven portant en el pressupost. Avui hem fet comissions informatives i hem vist la proposta definitiva i el que sí que ens ha sorprès, que al final pels nostres votants i pels nostres ciutadans serà positiu, és que es vol actuar en l'entorn de la Rutlla Alta. Per qui no ho recordi, Junts per Catalunya l'any 2020, el mes de juliol, va proposar en una moció que s'actués en aquest àmbit. Des del govern ens van dir que en aquests moments no era prioritari i aquest cop va a pressupostos del 2023. Per tant, valorem positivament que es vulgui actuar en aquest àmbit, malgrat que veiem que és un pressupost poc sucós. Ja li avanço que per nosaltres ha estat un hàndicap important a l'hora de valorar-ho i tenim una reunió aquesta setmana per acabar de culminar el nostre posicionament, és precisament el fet de que s'abandona el projecte del passeig. Era una qüestió que tothom havia portat al programa electoral, per tant, per nosaltres, els partits que en aquest cas governen, que és només un, que és Esquerra, doncs no ha complert amb el seu compromís amb la ciutadania i, per tant, nosaltres això sí que ens ha sabut molt greu. I després, per últim, la qüestió de les infraestructures. Estem molt mancats d'infraestructures al nostre municipi, ens comparem amb municipis veïns i veiem la gran manca que tenim, podem parlar de pavellons, d'aparcaments, entre altres, habitatge també, i al final veiem que és una feina que aquests pressupostos 2023 tampoc afronten. Entenc, per tant, que si aquesta setmana us heu de reunir, que no teniu clar encara el vostre posicionament definitiu. Nosaltres estem més a prop del no que el sí, i fins i tot que l'abstenció, això sí que li puc avançar. Sobretot nosaltres el que hem intentat durant aquests 15 dies, des que ens van fer la proposta inicial, va ser veure, com a grup, en quins punts podíem demanar una modificació d'alguna cosa. I hem vist que ells volen tirar milles, que volen tirar endavant sense tenir en compte els altres partits. Bé, això és pan para hoy y hambre para mañana. Per tant, si ells consideren que aquesta decisió els pot anar bé, doncs endavant, però nosaltres sí que ho lamentem perquè al final no estan tenint en compte el conjunt de votants i de massa de ciutadans de Palamós i Sant Joan. Més temes. Parlem ara de la reforma integral del mercat municipal, que fa pocs dies s'ha presentat l'avantprojecte. Com ho valoreu des de Junts? Bé, nosaltres, en primer lloc, hem de dir que ja fa mesos que estem demanant tenir accés a quines són les propostes de fons Next Generation a les quals des de Palamós optem per rebre. Saben els oients que són uns ajuts que dona la Unió Europea que arrel de la Covid-19. Nosaltres hem rebut l'especificació d'on hem optat, sense cap expedient ni res, però un correu electrònic on se'ns ha explicat els espais i un d'ells era el mercat. La nostra sorpresa és quan s'afronta el tema del mercat, s'està treballant en silenci,
ni tan sols se'ns informa, se'ns diu que hi ha altres prioritats i per tant no treballem en aquest àmbit i a més s'escuden dient que s'ha hagut de treballar ràpid per poder arribar a una conclusió quan abans millor per poder-ho presentar als fons Next Generation. Nosaltres, tot el que sigui rebre subvencions, estarem encantats, elaborar projectes a nivell de municipi estarem encantats i especialment una qüestió tan reivindicada per Junts per Catalunya com era tenir una solució definitiva pel mercat. En aquests moments s'ha fet aquesta proposta, sí que ens sap greu escoltar com en algun entorn s'ha dit que dues coses que són falses. La primera és que s'estaria entre 6 i 7 mesos fent, és fals. Els propis tècnics han reconegut que són entre 9 i 12 mesos i també en els mitjans de comunicació després se n'han fet difusió i per altra banda també s'ha dit en algun entorn que si no guanyava Esquerra Republicana això no seria una realitat. I això també, de nou, és fals. Hem de dir que quan hi ha un projecte de municipi, un projecte d'ajuntament, governi qui governi, hem de tirar en aquesta línia i hem d'anar cap aquí. Per tant, nosaltres sí que podem dir que estem contents, que creiem que és una proposta que s'ha de treballar amb el conjunt del mercat municipal. És un projecte que no es pot decidir en 2 dies, que és el que han fet, i podríem atrevir-nos a dir amb nocturnitat i alevosia, però de totes maneres creiem que era necessari afrontar aquesta proposta i ara tindrem aquella oportunitat, si ens donen aquests fons, per poder decidir com el volem, juntament també amb els paradistes del mercat. Parlem d'un altre projecte, en aquest cas del Parc de la Breda, que també s'ha aprovat a aquest projecte. Com ho valoreu? Nosaltres estem contents que es tirin endavant projectes, però el que hem de tenir en compte és els anys que es triguen a tirar endavant projectes. Avui portàvem a plenari unes modificacions de crèdit i una d'elles era precisament que diners pressupostats per la reforma de l'Arbreda de l'any 2019 s'estan passant ara per fer el 2022 obres que molt probablement comencin o a finals d'aquest any o a principis del 2023. Això em porta a pensar també el punt anterior del mercat. Quants d'anys hem d'esperar per fer realitat els projectes a Palamós i Sant Joan? I per això el que diem sempre és que en aquest Ajuntament és necessari tenir valentia, tenir projecte i sobretot liderar. I en aquests moments no podem dir que el govern d'Esquerra Republicana ho estigui fent. I el cas de la reforma de la plaça Josep Sarquella, no sé si ho valoreu positivament. Es va fer una reforma en aquell entorn ja fa un temps i, a més, arrel de la Covid es va dedicar a aquesta plaça a activitats. Junts per Catalunya, concretament la Pilar Xe, la companya regidora, es va posar molt tossuda en donar vida a totes les places i, per tant, creiem que aquesta és una idea que el govern ens ha agafat, per tant, estem contents d'això. Tanmateix hem de tenir en compte que quan es fa una obra s'ha de tenir en compte també el tema de les pluges, de l'electricitat, de les activitats que s'hi puguin muntar, etc. I que s'inundi una plaça és significatiu. Per tant, creiem que abans de fer qualsevol obra cal que sigui una qüestió que no afronti un govern o un altre, un partit o un altre, sinó que els propis polítics ens puguem asseure tots, parlar d'aquell projecte i després poder tenir una idea comuna i compartida, perquè el que no se li acudeixi a un se li acudeix a l'altre. I per tant creiem que ha d'anar en aquesta línia. Sí que li puc avançar que a partir de l'any que ve, si Junts per Catalunya opta a governar aquest municipi, que hi optem, ara falta veure els resultats que ens diguin els nostres votants i representats, doncs aquesta serà la manera d'actuar que tindrà Junts. Una de les altres notícies més sonades aquestes darreres setmanes és sobre el tema del tercer edifici de la Pineda d'Angori, que sembla que si els tràmits són favorables que es donarà aquesta llicència i es construirà aquest tercer edifici. No sé què n'opineu des de Junts i no sé si creieu que l'Ajuntament podria haver fet alguna cosa al respecte. En primer lloc, cal dir que quan s'afronta una obra d'aquestes característiques, o si més no, un plantejament d'una obra, cal valorar tot. En diverses ocasions s'ha dit que l'aparcament soterrani, que projectes de Junts per Catalunya, diverses qüestions no eren viables. Després ens trobem amb un mercat que val més de 2 milions d'euros i que es planteja 3 milions d'euros en l'aparcament de la cooperativa i es planteja. Per tant, el que nosaltres dèiem és, hem valorat què costa comprar aquests terrenys fa un temps, i es va tarificar fa un temps.
Han passat 8 anys, ningú s'ho ha tornat a plantejar, ningú ha parlat amb els promotors i ara ho fan molt inviable. Però nosaltres creiem que si realment el govern hagués considerat que s'havia d'afrontar la possibilitat de que no es construís el tercer edifici, hauríem de tenir un paper sobre la taula valorant el cost de que no es pogués construir per comprar aquests terrenys o per indemnitzar a l'empresa i a partir d'aquí valorar, fins i tot amb les entitats que han reivindicat que no es podia construir aquest tercer edifici, bé, podeu, diu la normativa, però que no s'hauria de construir, doncs poder-ho valorar de manera crítica amb tota la informació. I aquest punt és el que no s'ha fet. Imagini's vostè que plantegem en una reunió tots els números i diguem, per posar números rodons, comprar aquest terreny val 2-3 milions d'euros. Segurament ara és molt més, però en el seu moment, quan es va plantejar inicialment, valorem entre tots, volem hipotecar l'Ajuntament, volem demanar un préstec per part de l'Ajuntament per poder assumir això, sí o no? Sí, doncs endavant. No, doncs ho hem de descartar, però que puguem tenir tota la informació sobre la taula. I això és el que no s'ha fet. Parlant de terrenys, parlem d'aquest conflicte del sòl industrial que el sector es mostrava descontent per unes declaracions de l'equip de govern que deien que no era una prioritat urbanística. No sé des de Junts què n'opineu. Nosaltres creiem que l'Ajuntament ha de donar seguretat jurídica als propietaris, als veïns, fins i tot als animals, a tothom. I al final el que nosaltres creiem és que per poder anar cohesionats, poder treballar en conjunt, poder tenir aquell orgull, aquell honor de viure a Palamós i Sant Joan, cal que entre tots treballem plegats. Això no s'ha fet. Per una banda et diuen que no ho afrontem perquè no és prioritari, per altra banda et diuen que ara ja no és una prioritat i que a més no ho volem perquè ja no és necessari. En què quedem? Es fan moltes declaracions i fruit del nerviosisme s'acaben fent declaracions del que realment opina. I al final aquí el que podem llegir tots i que llegeixen també els propietaris és que és una qüestió d'envergadura, és una qüestió rellevant. Fa mesos i anys que Esquerra Republicana diu que allà hi ha d'anar al polígon, ara ja no ho veu, han dit que era la Generalitat qui ens havia d'enviar un informe, aquest informe ja està a l'Ajuntament des de fa anys, és el propi Ajuntament qui ho havia d'assumir i no s'ha assumit. Per tant, ara també s'escuden amb l'hospital, quan l'hospital fa un any i mig que s'està treballant en aquesta línia, el polígon des del 2014 es diu que s'ha de desenvolupar, però el 2007 ja es va començar a plantejar en el planejament urbanístic que havia d'anar allà i per tant nosaltres creiem que aquí hi ha aquella no voluntat, igual que amb el passeig, d'afrontar una qüestió que pot ser conflictiva, però que al final els polítics estem per això, per assumir responsabilitats, que per això ens voten els ciutadans. Parlem ara de seguretat, que és un tema que molt sovint comentem aquí a l'entrevista. En l'últim ple fèieu referència a la necessitat de comptar amb una dotació de Mossos al municipi. No sé si creieu que és la solució a la seguretat ara mateix al municipi de Palamós. La seguretat seria que tothom tingués l'educació necessària perquè no passessin aquestes coses que passen i que ningú li faltés de res amb l'objectiu de que no hi hagués aquesta situació. Però sí que és veritat que podem estalviar-nos aquestes problemàtiques. El que no pot ser és que un nucli urbà, que si tenim en compte que l'Ongi Sant Antoni va a Llobrega, precisament la mancomunitat, supera els 150.000 ciutadans a l'estiu, no pot ser que nosaltres no tinguem una comissaria de la policia i que els partits polítics que han governat durant els últims anys no hagin afrontat aquesta situació de manera definitiva. I per tant, hi ha moltes persones que diuen que han fet gestions perquè han tingut responsabilitats de govern, però a la vista està que no ho tenim. Per tant, nosaltres el que sí que diem és imprescindible comptar amb una comissaria, hem de tenir també una dotació, perquè en un edifici buit no en fem prou, necessitem una dotació de Mossos d'Esquadra i per tant nosaltres el que sí que lamentem i posem de manifest i denunciem, si em permet, és que el govern municipal no ho hagi reivindicat a la pròpia conselleria, per cert, espai on també governen ells. Amb una conversa de tu a tu no n'hi ha prou, s'ha de fer una petició formal i això és el que no s'ha fet i per tant tampoc es preveu en els propers mesos de tirar aquesta qüestió endavant. Parlem ara de cultura, perquè com bé sap, fa unes setmanes el Cinema Arinco va anunciar que baixava persianes. Des de Junts, quines propostes creieu que haurien de ser necessàries perquè Palamós continués tinguent cinema? Bé, nosaltres el primer que diem és que l'Ajuntament és una administració de finques que ha de tenir en compte tots els veïns, i aquests veïns també era el cinema. No s'ha tingut en compte, a la vista està que tenim aquesta problemàtica de que l'Ajuntament ha estat fent competència deslleial
en el propi cinema, amb el cicle Gaudí que es feia a la Gorga, un espai que no està preparat per fer temes cinematogràfics i, per tant, està dedicat a les escenes, escenogràficament, al tema del teatre, al tema de música, audicions, cantades de corals, habaneres fins i tot, i, per tant, nosaltres creiem que no s'ha fet prou. El propi cinema ha demanat ajuda manta ocasions, manta vegades. No podem obviar la responsabilitat que tenim els ciutadans, que molt sovint hem dit quina pena que es tanca el cinema, però quan preguntes qui hi ha anat no s'aixequen dits, però al final sí que podem dir que teníem una ocasió al nostre territori per poder-ho afrontar, tenim una ocasió per veure cinema de primer nivell a tot el món i al final doncs ho hem perdut. Hi ha persones que fins i tot quan ho van plantejar a les xarxes socials de Junts i més personals ens han fet moltes propostes. El que sí que podem dir és que nosaltres les hem escoltat i les tindrem en compte de cares a un futur perquè per nosaltres és un espai únic que ja tenim i que, el que dèiem, si vivim aïllats, si l'Ajuntament viu aïllat de tota l'activitat econòmica que realitza a Palamós i Sant Joan, doncs aquests problemes no deixaran d'ocórrer. Tingui en compte que no és l'únic espai que tanca. És a dir, tenim moltíssimes botigues que tanquen, pastisseries, bars, botigues de comerços, d'altres que han anat tancant darrerament, fins i tot de fruites i verdures, i ara el que nosaltres diem és què volem pel futur? Quin model volem? Quin Palamós volem? Cap on volem anar? Els meus fills, què els hi hauré de dir? Que han de treballar a l'Ajuntament o a l'hospital? Perquè no els hi podem donar una alternativa? Aquest Palamós és el que nosaltres no volem i que, per sort, tenim eleccions d'aquí 7 mesos i, per tant, podrem començar a ficar les bases per canviar-ho. Parlant del Palamós, del futur i de les eleccions, cada dia s'apropen més aquestes eleccions, són l'any que ve, al maig de l'any que ve. Vostè ja va anunciar que es presentaria com a candidat a l'alcaldia i qui ho ha fet fa pocs dies és també l'actual alcalde de Palamós, Lluís Puig, que anunciava que es tornarà a presentar. Què n'opina vostè de que Lluís Puig es torni a presentar a aquestes eleccions i per ser alcalde del municipi de Palamós? Bé, no tinc una opinió diferent a la que tenen els ciutadans. Ell va fer un vídeo, que a més està penjat a les xarxes i que corre arreu i està a YouTube d'Esquerra Palamós, precisament, en el qual manifestaven que ell prometia estar 8 anys. La legislatura del sí ens porta a ara dir coses que no són certes. S'està dient que ens hem de presentar de nou perquè no hem pogut fer tots els projectes. Els projectes es traslladen a un pressupost i el pressupost té carrers. Això no hauria de ser ni objecte d'inversió, això hauria de ser de manteniment. A part d'això, quan es planteja que ens hem quedat curt per la Covid, la pregunta que ens hem de fer és i què hauríem fet diferent? Si teníem més de 4 milions d'euros al banc que s'han dedicat a comprar diverses infraestructures o a fer diverses inversions o a fer modificacions de crèdit i que, per tant, podrien haver assumit aquests grans projectes. I el que ens hem de plantejar i que la ciutadania es planteja és, quan arribem a les eleccions, el govern d'Esquerra Republicana què haurà deixat? Què haurà fet per Palamós i Sant Joan? A part d'aquests projectes que no s'estan complint, doncs ens hauran deixat obres a mig acabar, ens hauran deixat amb edificis que diuen que són habitatges socials però no ho són, i per tant nosaltres creiem que quan arribem a un acord, quan arribem a un compromís amb el ciutadà, aquest compromís s'ha de complir, perquè si no, no va en detriment d'un partit o d'un líder, va en detriment de tota l'acció política i de tots els que ens dediquem a la política. Per tant, torno com he començat. L'opinió que tinc jo no és diferent a la que tenen els ciutadans, però per sort tenim eleccions a la cantonada i per tant els ciutadans de Palamós i Sant Joan podran escollir si el que volen és el Palamós dels últims anys o creuen que Palamós mereix i pot tenir més. I com encara aquests pròxims mesos de cara a les eleccions? No sé si ja teniu les llistes o les estratègies definides. Les estratègies les tenim i tenim molt clar què hem de fer en cada moment perquè, a més, nosaltres ho hem dit, creiem que ens havíem d'adaptar, estem a l'oposició i, per tant, el que volíem era fer propostes perquè després el govern pogués complir, pogués tirar endavant. No se'ns ha ni agraït quan hem fet propostes i, per tant, nosaltres el que hem optat és per tenir aquesta reserva, de dir, propostes en tenim, projectes en tenim, la gent només cal que es llegeixi el programa electoral del 2019,
que va ser un dels motius pels quals tampoc vam obtenir tots els vots que esperàvem, perquè vam imaginar el Palamós 2030. Per cert, si haguéssim governat tindríem els projectes preparats i ara amb els fons Next Generation hauríem obtingut més ajudes de les que s'han rebut, que per ara, a part de per edificis, no se n'han rebut, i per tant nosaltres creiem que s'ha d'anar en aquesta línia. La llista hi estem treballant, tenim reunions setmanals, estem preparant tot el que volem que sigui el nostre programa electoral, ens estem reunint amb totes les entitats, empreses i agrupacions del nostre municipi, també veïns, amb l'objectiu de captar aquesta voluntat de cap on Palamós i Sant Joan ha d'anar, i sobretot també hem de dir que ara és el moment de pensar el futur, l'hem de pensar també amb aquesta clau diferent, amb aquesta clau de cap a on volem que realment sigui el Palamós de futur que ens imaginem, perquè ara, per mala sort, no tenim cap projecte per part de l'equip de govern i el que hem de ser els polítics no som uns treballadors de l'Ajuntament. Nosaltres hem de ser aquells líders que diguem en aquests treballadors, en aquests tècnics, cap a on hem d'anar i per tant hem de liderar, que per això els ciutadans han votat. Ja per acabar, fa pocs dies que va estar escollit com a conseller nacional de Junts per Catalunya. No sé què suposa això, sobretot per la comarca i el municipi. Bé, per Palamós i Sant Joan som dues persones que hem obtingut aquesta plaça de consellers nacionals. Tinguem en compte que el Consell és aquell màxim òrgan entre congressos, per tant, és on es prenen la majoria de decisions que afecten en el propi partit i a l'acció política de l'organització. Nosaltres a Palamós tenim en Josep Santamaria, ha estat regidor també, ara mateix és el vicepresident municipal i, per tant, per mi, una persona amb aquest criteri, aquest carisma i amb aquesta experiència que té en Josep, era important que optés a aquesta plaça. A nivell comarcal és una oportunitat perquè no només tenim el nostre coordinador comarcal, que en aquest cas la presidenta, que és la Vanessa Peiró, l'alcaldessa de Mont-ras, sinó que, a més, tenim altres persones, per tant, no només per arribar a tothom, sinó també per fer sentir aquella opinió que tenim als municipis, perquè a vegades ens pensem, i la comarca, perquè a vegades ens pensem que el que diuen els líders a les televisions, a les ràdios, etc., és el que pensem tots els afiliats. Però a dins, Junts i tots els partits tenen ànimes i tenen moltes maneres de veure les coses diferents. I això és el que en el Consell Nacional veiem i notem. Doncs gràcies, Raimon, per acompanyar-nos avui aquí al plató de televisió Costa Brava i comentar tots aquests temes d'actualitat del municipi de Palamós. És un plaer per nosaltres que ens convidin i fins la propera. Doncs fins la propera. Nosaltres, com sempre, tornem la setmana que ve amb més actualitat de Palamós. Que vagi bé.